fang i tot això. I el que realment treballava són aquestes aspes que lligaven aquesta Però aquí Pedra sí que en tenia. I això a tot el que és l'Alsàcia, el Tirol, tots aquests països, tots ho tenen això. Bueno, i quan nosaltres vam estar al Nepal... El Tomàs Forteza ho va voler així, i li vaig haver de fer unes encavallades i dins reple amb ceràmica i fent a l'estil aquell. Sí, doncs això. I llavors aquí, que aquesta tradició amb tot el Pirineu no hi és, o s'hauria d'investigar si hi és o no, i penso que arribarem a la conclusió que això és una cosa importada del centre Europa. Si aquí la migració més forta, aquest vescomtat, podria ser que és una cosa que la portessin els càtars. De totes formes, els càtars eren del sud d'Europa, i el sud d'Europa tampoc té aquesta tradició. A França sí. Al sud de França no. Al sud de França jo crec que sí, eh? No. Que veus cases que tenen això. Jo vaig estar en un poble que no me'n recordo, que va ser el 2007, en un poble que en no sé quina batalla els havien premiat els britànics, i aquell poble està tot fet d'això, però venia d'Anglaterra. És un poble que no sé quin rei li va donar a les tropes, li va donar com a que l'havien ajudat en unes guerres, i és tot un poble que és tot d'ascendència britànica. El que és molt simpàtic és això de la Marta Serrano, que ha trobat un document molt antic del 1001 o del 1002, on diu que Solanell se'l van vendre per acabar de pagar les obres de la catedral de la Seu d'Urgell. I aquest document el tinc, me'l passarà. Jo tinc la notícia que això ho va comprar un home de Tortosa. El que passa que a mi no em sona que sigui tan antic, que és més posterior això. No, però bueno, és que el Solanell, que li diuen Solanelles, li diuen amb els textos antics, era com una pedania del que era Castellbò, que era la ciutat important, i els nobles se l'anaven passant i venent i traspassant els uns als altres, no? És que en les èpoques medievals els estats eren pràcticament unes finques privades.